El meu primer contacte amb SCI va ser ajudant a un camp de treball d'un amic que està a la costa, a l'Hort de la Sínia, amb els voluntaris que el cap de setmana el tenien lliure i els hi vaig fer de guia pel Montsant. Arrel d'aquí, amb la coordinadora i tot, vam venir aquí a fer un bany aquí a la bassa de la masia i llavors vam dir, ostres, aquí podríem fer un camp de treball també i un intercanvi juvenil i bueno, vam presentar la gent d'SCI i el meu primer contacte amb l'SCI va ser anar a l'oficina, conèixer aquesta gent del camp que havien fet aquest camp a Torredembarra, a Altafulla, i mirar d'ajudar-los com a voluntari a l'oficina amb el tema d'informàtic, no? I vaig començar a ajudar amb el tema d'incoming outgoing, del tema de gestió de voluntaris i fer una base de dades abans que hi hagués la internacional doncs, a l'SCI per facilitar la feina. Estant ajudant a l'oficina amb el tema informàtic, em dic, ostres, doncs tirem endavant això dels camps de treball, això va ser el 2001. Vam tirar endavant no només els camps de treball, sinó que també vam pensar de fer un intercanvi juvenil del Lluc, i va ser la primera experiència de SCI Catalunya amb intercanvis juvenils. Vam portar joves de Cagliari i del Casal del Raval i van estar fent durant 10 dies aquí activitats sobre teatre i sobre medi ambient. Després d'aquesta experiència, bueno, va ser el 2001 que va ser el primer camp de treball de SCI aquí a Can Pipir i Mosca. L'experiència, arrel d'això, s'ha anat mantenint cada estiu, des del 2001 ininterrompudament. L'SCI em va ajudar a vehicular tota aquella energia i totes aquelles ganes que portava quan vaig tornar de Palestina de canviar el món, de fer alguna cosa per ajudar. Vaig trobar que ja hi havia una xarxa de gent que feia coses per millorar el món i per treballar per evitar guerres i conflictes i per fer un món millor. I per mi ha estat una part molt important perquè si no hi hagués hagut l'SCI aquí m'hagués trobat aïllat en aquesta lluita, m'hagués trobat sol i d'aquesta manera no em trobo sol perquè em trobo connectat a altra gent, no només a Barcelona i més a Catalunya, sinó en altres països. Et troba gent que directament, gent de peu, que està fent amb els seus recursos, amb la seva energia, canviar el món no des d'institucions, sinó directament la pròpia gent.